Hola, veïns i veïnes. Bé, bueno, ja veuen vostès que després d'aquestes dades de Nadal pues, tornem al, al nostre programa de les nostres entrevistes als nostres regidors, de, en aquest cas, de la ciutat de Vilareal. I avui, avui han convidat el, el, portaveu del Partit Socialista a l'Ajuntament de Vilareal, don Javier Serrago. Don Javier, bona nit. Com està vostè? Bona nit. Eh, benvingut a la seva casa. Gràcies, Paco. Bé, bueno, pues, l'hem convidat perquè vostès saben que han fet un, una xicoteta remodelació en l'equip de govern de l'Ajuntament de Vila-real i volien que el senyor Serralbo, com a portaveu, ens explicara quins han sigut els canvis perquè els nostres veïns s'enteren. Bueno, durant tota la legislatura es van produint canvis en les regidories. Eh, la primera part d'esta legislatura, bé, bueno, la legislatura passada va portar a tres regidories, però durant la primera part de la legislatura vaig portar policia i la seguretat ciutadana i mm. les festes de la ciutat. L'any passat, el, bueno, el 2017, ja vam fer un canvi. La regidora Sílvia Gómez va canviar a, mm. a dur policia i jo vaig passar a sports. esports. Sí. I, I en altres regidories també se van produir alguns canvis. Ara eh, també s'ha vist estar recte final de la legislatura, que venen uns mesos de, de, abans de les eleccions mm. i l'alcalde també ha volgut fer algun xicotets ajustos dins de l'equip de, de govern. Mm. Eh, per intensificar el tema de la neteja i per, per poder fer encara més pues una labor d'intentar pal·liar, no? això que tots els pobles n'hi ha, a vegades mancança de neteja, però sí el que volem és intensificar també aquesta lluita per a que s'embrute menys, que seria el més important, no? que s'embrutarà menys, però també pues, aplicar, aplicar que se puga que se puga netejar millor, no? Hi ha una part que és embrutar menys i una altra plantejar millor. Per això s'ha unificat en serveis públics tot el tema dels contrats de neteja i per això se li ha assignat a Paco Albert, en aquest cas, el regidor de serveis públics, mm. eh, aquesta tasca. A no? l'intensificar també el tema d'esports, que també volien donar-li més encara més eh, un impuls major, doncs jo portant esports i festes, doncs vaig, a, vaig a intensificar més esforços en el tema d'esports i per això festes s'ha passat al regidor Diego Vila, que Diego porta Vila, turisme, eh. porta congressos, i és una activitat molt relacionada mm en aquesta tasca. No? També se volia fer a la principi d'any, perquè ja es nomenat anomenar dia la reina de les festes, i mm. volíem també que s'iniciara el cicle fester ja en el, en el nou regidor. I també una de les tasques que vaig intensificar és el tema de portaveu de l'equip de govern. Mm. El portaveu del socialista és Sabina Escrits, yeah. portaveu de Compromís és Xavier Ochando, però jo, la meva figura de portaveu de l'equip de govern, eh, anem a intensificar-la aquests mesos perquè pensàvem que feia falta pues, clarificar algunes qüestions no? i explicar encara millor la, el que és l'acció de govern. No? Nosaltres ens hem dedicat no sols a aquesta legislatura, sinó els set anys que portem sí. en, en l'equip de govern a treballar per Vila Real, a, a estar molt ficat en el que és la gestió diària, en intentar entre bancs i les sentències urbanístiques que han anat venint durant tot aquest temps, no? a treballar per la ciutat, però sí que és veritat que, que no, hem, no hem entrat a contestar a cada barbaritat i a cada manipulació que feia l'oposició, perquè pensàvem que, i així no ho pensem, no? seguim pensant no? que la, la gent de Vilareal és prou intel·ligent i, i sap el que està fent cadascú. Però sí que és veritat que de vegada en quan toca ficar un poc d'ordre en les notícies, aquests fake news que, que ara se fan a tots els nivells, pues, també ens ho fa l'oposició. No? En aquests sí tant Ciutadans com, com el Partit Popular. No? El Partit Popular és normal, no? té que defendre una gestió de, de durant anys de govern que van fer moltes, eh, pues, moltes barbaritats, amb molta irresponsabilitat. No? El, el a part del malgasto que s'ha de fer en aquests moments, pues, van, van deixar a l'Ajuntament d'una manera ple d'empastres, no? perquè ens entenga la gent, ple d'empastres, que hem intentat anar, anar mitigant no? totes aquestes centres urbanístiques que anem fent-les, i, i, i durant aquest temps pues, hem, hem intentat dedicar-nos a això, no? però evidentment quan hi algunes barbaritats o quan se fan lliçons de bona gestió, no? els que ens han arruïnat, evidentment, no esperem que, que col·laboren. Sí que esperàvem que col·laborar un poc més eh, Ciutadans, no? en aquest cas, que és un partit que era nou en, en Vila Real, que va treure dos regidors l'any 2015 i que durant aquest temps pensàvem que anava a apostar més per a, per ajudar a, a que Vilareal vagi endavant, no? que és la nostra pretensió, des de que, igual que quan érem quatre partits mm. la legislatura, passada, com ara que som dos partits, el PSPB, PSOE i Compromís, que el que hem fet també durant aquesta legislatura també és ficar Vilareal per davant, en alguns dels ajustos que a vegades tenim, no? Clar. Com, perquè no som, som dos partits diferenciats, però sí que és veritat que vam prima, ficar d'un primer moment Vilareal per davant. No? Ahir no ajuda res la posició. I Ciutadans també últimament pues, doncs, també està pues entre en una dinàmica, no sabem ni la pelea que tenen eh, com eh, Ciutadans i el Partit Popular, a veure qui és més, mm. més de dretes, estan ahir en una pelea, a veure qui no són més de dretes, estan així, estan així a tres partits que pareix que estiguen competint, no? i llavors en vez d'anar de d'una deriva de més centrar, més... més eh, més el poder consensuar les coses, doncs pues, evidentment no trobem propostes eh, per a l'Ajuntament de Vilareal. No? De fet, en, en els quatre anys que han pogut fer la proposta on tocava, no? que és en els pressupostos municipals, que és on mm. diu, per pues mira, jo no m'agrada que te gastes els diners en això. Mm. Vale? Lo normal és vindre a l'Ajuntament, vindre al plenari i dir, jo no vull que te gastes els diners per a això perquè me pareix mal. Ara, t'has es que dir que no traem. Mm. Perquè no és sol és dir, jo vull fer això, jo vull fer allò, mm. I, claro, tots voldrem fer. No? Que, que bonico seria que tinguérem tots els diners del món per a solucionar tots els problemes en un dia. Però, evidentment, això no passa. Els diners són els que són, els diners hi són de Ciutadans de Vilareal, que es costa molt guanyar els diners, que ja fan prou pues, eh, intentar també anar a treballar tots els dies, eh, col·laborar en que aquest poble siga millor, els emprenedors del nostre poble, ja fan prou en això que eh, en els diners que, que ja aporten a, a l'Ajuntament, no? tant per part de, de, dels impostos, totes les parts, però això s'ha de gastar bé gastar bé i, sobretot, també, si no vols o si vols que se gasten més diners en alguna actuació, saber d'on és. Mm. Pues en tots els pressupostos, ni el Partit Popular ni Ciutadans, ens han presentat un balanç de dir jo ficaria més així i menys així. Mm. Demanant alguna vegada sí que ens demanat. Mm. Eh? Diu, no, això és que està mal i volem més diners per això. Però no mai ens han dit eh, d'on treure-ho, no? El clar i l'exemple més clar és quan critiquen molt, i ara que estem en un mig de comunicació, jo crec que n'hi ha que dir-ho, com és la, el mantra ese de publicitat i propaganda, no? Sí, entonces yo creo que ahí pues tenen una demagoja molt gran. Primer el Partit Popular que se gastava un montón més diners i i se gastan tots les institucions, no? Diputació se gasta molt més diners. Eh, totes les institucions que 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 clar que tenen un gasto en publicitat i propaganda, però més que publicitat i propaganda del l'equip de govern és que així ens demanen per una part que no tenim, tenen prou informació per al tema dels autobusos, sí. però per una altra part ens diuen que no ens gastem diners publicitant-lo. Llavors, sí. això no casa, no? Quan, quan, quan tot el món, doncs, ells, per exemple, venen a la televisió, van, o van a les ràdios, o fan articles de premsa, eh, vosaltres no sou ONGs que vos al seu un dia i dieu doncs mira, és que que vingues tu i després així, nosaltres, encara que no mengem, dona igual. No? Aixes coses pues, costen diners perquè vosaltres sou a televisió que, que val diners fer aquestes coses i les altres mitjans igual. No? I nosaltres el que, fem, el que fem és publicitar. I no poden acusar aquest equip de govern de que de que ells no tenen les mateixes oportunitats d'eixir en els mitjans de comunicació, de tots els divinents que se fa que són convidats mm. al mateix nivell que tots, que poden acudir on siga, i sobretot que n'hi ha una a més que n'hi ha un gasto d'ahir, que per exemple és fer plenaris. Yeah. Eh? Tot el món recorda quan així no se podien fer els plenaris eh, per... La tele. Esplenaris per, la tele, perquè quan anava una càmera a gravar, l'Ajuntament d'entonces, que estava el senyor Folgado, mm. o sigui, que ell estava allí, pues doncs prohibia que això s'emitira, ja no en directe. Ara ho fem estar per YouTube. Sí, sí. en eh, YouTube, ni en ràdio que també estan directes, esteu així en la televisió que després també fiqueu els plenaris, però és que entonces no se podia ni entrar i, i se prohibia, no? I Totalment. això pareix que el senyor Folgado ho ha oblidat. I els senyors de Ciutadans que no ho han conegut en directe això, però també ho saben. Entonces, tenen la possibilitat en els plenaris de dir lo que pensen. Tenen la possibilitat d'anar als mitjans de comunicació a dir lo que pensen. No? I... Però en cap moment, quan han dit que eh, ens pareix massa diners, ens han dit ho llevarien. Mm no són prou valents per dir, mira, nosaltres no volem gastar molt això en este mig, en este mig, en este mig, en, sí. en això, o jo rebaixaré tants diners per gastar més en una altra cosa. Llavors, vale? per això, nosaltres lamentem un poc aquesta posició no? que, que estem tenint en Vila Real, que, que, com ha dit, dit molt, que se diu molt així en Vila no? ni menja ni desa menjar. Mm. Eh? Així, eh, està tot mal, tot mmm, està per derribo, tot això, eh, tot està fatal, però no aportem solucions lògiques i sobretot solucions que després eh, siguin bones. Així no? sí, en, en política, i, i jo crec que ara són moments per tot el que estem passant, que fa falta molta altura de mires per estar en política, fa falta que n'hi hagi menys curt plaç i més llarg plaç. No? En política n'hi ha que tindre idees. Evidentment n'hi ha que tindre idees, però aquestes si idees n'hi ha que tindre diners per a fer-les i després que siguin legals. Ah, Perquè també la tenim, la... tenim exemples en la nostra ciutat de moltes barbaritats que s'han fet allà a bas Bascabàs, que a lo millor no tenien la legalitat que tocava no? I, i que després venen les conseqüències. O la Generalitat Valenciana, que en algun moment de que era tot bonico, era el levante feliz, així lligàvem coses els... lligaven ganixes, així, així ho fem tot això, però ara estan així tots els casos de corrupció que estan així. No? Per això nosaltres, quan fem les coses, a vegades se mos critica de no ser ràpids en alguna actuació, evidentment el primer que tenim que fer és que siguin legals. I per complir la legalitat pues, tenim una intervenció municipal, una secretaria municipal i tots els informes adequats per a fer les coses. No? Llavors, a matros benvingudes les idees, no? si són bones, però aquestes idees tenen que anar acompanyades de diners, de saber aquesta idea, si vols fer-la, d'on és que treure-la i, sobretot, que siga legal. No? El altre dia, el senyor Folgado va fer una roda de premsa criticant lo de l'Escola Oficial d'Idiomes. Mm. I jo dic, este xic xing no sé què està criticant, perquè jo recorde quan el terres, els terrenys que se van expropiar per l'Escola Oficial d'Idiomes i van vindre així tots des de la Generalitat amb un molt platillo mm. i que aquest tros al costat de la ciutat esportiva del Villarreal ahir anava a l'Escola Oficial d'Idiomes, ho expropien, al dia següent, recorde perfectament, van anar a les màquines, van tirar la casseta i ho van tirar tot, i ho van a, a llisar una miqueta i ho van donar al Villarreal perquè aparcaren la gent allí. I bueno, i, i, no, és que l'Escola Oficial d'Idomes ara vindrà, ara vindrà, ara vindrà fins que se'n van anar del govern, del guió de govern i, ara, i és que ara no sé per què estan criticant a vostès el per què no està fet a l'Escola Oficial d'idiomes quan ells ho van expropiar justament per això. Bueno, hi ha dues coses, o tenen mala memòria o, o des de luego tenem molta mala fe, no? Eh, se pot criticar, com ha dit abans, mm. que es fem abans o després les coses, no? Mm. Però el tema de l'escola d'idiomes, com tu dius, ahir, eh, vamos, en ICES empastres que van deixar a la corporació que va vindre després, sí. dins d'això d'empastres és l'última legislatura, que vull recordar que el senyor Folgado estava mm. també, i, i en l'escola d'idiomes damunt era regidor d'educació, o sigui sea que no podia amagar-se i dir que no sabia el que passava, mm. eh, resulta que se, se, el propietari d'entonces mm. se li va fer, tant com a altres, se li va fer pues, una expropiació, no? se li van valorar els de rústica mm. i se li van pagar 60.000 euros. Mm. I en aquests 60.000 euros se va ocupar el terreny. Com tu dius, no mai van fer l'escola d'idiomes. Mm. I no mai se va fer durant el seu, en el seu govern, tenint també el, el, conseller d'Educació, de, que era mm. el senyor Font de Mora, mm. que és de Vilareal, que encara és diputat autonòmic sí. de Vilareal i que és membre del partit d'ací, i no va vindre a aquesta escola d'idiomes. Però... El conseguir esos terrenos que és el que tu dius, que per això ja, ja només per això tindrien que deixar de donar eh, lliçons, el primer que tindrien que donar explicacions per què ens va costar els diners que ens va costar. Mm. Perquè ells van expropiar per 60.000 euros. Sí. I el propietari, igual que altres propietaris, com el de Molí la Vila, mm. com el de davant del, del botànic Calduc, com a altres propietaris del, de quan se van aconseguir els terrenys pel col·legi José Soriano, sí. com molt, molt així, que se va jugar al monopoli durant molt de temps, sí. a un propietari li agarren el terreny així i sense ell estar d'acord li ficaven sí. o en la carretera d'Onda o, en, o en les vivendes fictícies que anaven a fer on estava l'antiga frita, no? Sí. en Joan al monopoli en la gent de Vilareal, doncs pues bé, aquest propietari que, que ens costa, que va oferir un pacte en l'Ajuntament per a poder donar-lo en uns diners, a millor tres vegades menys del que al final me'l va costar, eh, pues, resulta que li van donar 60.000 euros. Mm. Este senyor va anar a la justícia mm. ¿vale? i s'empastre també hem que de pagar-lo en, mm. aquesta, en, en aquest equip de govern actual, mm. no nosaltres, sinó els ciutadans de Vilarreal, que han pagat el pato. No? Mm. Eh, de 60.000 euros al final va costar 1.200.000 euros més interessos. El lo que és el, el terreno, el eh, sí, terreno. Sí, sí. Claro, ara critiquen que l'escola d'idiomes no està feta. Bueno, Mm. la Generalitat Valenciana se troba amb una deute de 42.000 milions d'euros. I com dic, els diners són de tots i n'hi ha. La segona conselleria amb més importància és la deuda. Sí, o sigui, la segona conselleria on se tindria que gastar més en sanitat, en mm. educació, com en aquest cas de l'escolidia, amb la deuda. I estan en voluntat de fer les coses, ¿vale? però hem d'optimitzar el que tenim. Però, clar, el que sí que han aconseguit, i és el que ells volen tapar, mm. és que l'escola estigui allà i sigui una escola dèbil a real per a la comarca. Mm perquè antes Castelló mh, estava a l'escola oficial d'idiomes en Castelló mm. i això era una subseu de Castelló, però depenia totalment de Castelló. Ara depèn d'ací. De, sí. Actualment estan en el, en que és el, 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 el Institut Francesc Tàrrega i per l'ESPRA podem fer. Mm. I estem buscant fórmules i, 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 i evidentment, s'ha oferit el tema de la, la Bú, que, mm. que es critiquen si va o no va. I, però nosaltres estem estudiant el lloc millor, perquè no és una decisió per entrar un dia i el dia següent tirar -la, la gent al carrer. I és una decisió que si tenen que ficar diners la Generalitat per fer la construcció, mm. doncs té que ficar-se bé on estan. Però, evidentment, és que just vam crear l'empastre, que era un empastre gran, d'expropiar una cosa de 60.000 euros, de 60.000 a 1.200.000, no? A vegades quan li diu la gent, diu, diu quina barbaritat, doncs mira, com ixa barbaritat, el, el molí la vila, que també se podia haver aconseguit uns diners, va costar mm. 900.000 euros, ens demanaven més de quasi 4 milions i pico del tema de davant del botànic al Duc, eh, dos propietaris, en un ja vam ens demanar un millor, euros en José Soriano i gràcies a aquest equip de govern i al senyor alcalde van aconseguir eh, parlar amb els propietaris per a poder per a poder rebaixar part? un poc aquesta cifra perquè ajudaren també a Vila Real, no? Que, mm. que no és fàcil arribar a un lloc i trobar-te tots els desfetes. No? Entonces, en fi, el primer que hem que fer és donar explicacions de, de, de per què va passar això, no? que mm. només en, en, en el que ens va costar ja se podia haver fet la construcció, mm. entonces deixa oficial de més. O sigui, sea, no ho fas, ho deixes sense fer i damunt critiquis ara que nosaltres el que estiguem fent és buscar el millor, eh, el millor lloc on pot anar aquesta mm. escola de més. Això ha passat el mateix que en la famosa ronda sud-oest, Sí, de la ronda, eh, jo així esta setmana en, roda de premsa, perquè mos pareixia ja pues, que, que n'hi ha que primer eh, explicar bé a la gent, per això també intensificar la tasca meva com a portaveu de l'equip de govern mm. i sobretot que la gent eh, recorde el que ha passat en la ronda, no? Que, perquè, claro, si -sí ara mm. -hmm. seguís dient que si estarà a la ronda, que si no estarà a la ronda... Mira, jo, mm, per no parlar de coses fictícies, no? el que fan ells, que ells, va, pues, Funcionen molt temes Facebook, temes d'això. Mira, mm. això són els pressupostos de la Generalitat des de l'any 2002. 2002. 2002, eh? Des de l'any 2002 resulta que això la gent pot comprovar-ho perquè no és una cosa que jo m'invente, això està en la, la web de la Generalitat Valenciana, mm. si entres en la web i els pressupostos de la Generalitat, vale? mm. Des de l'any 2000 estan tots els pressupostos alligificats, mm. vale? I t'em vas a l'apartado territori Vale? Ara ha la, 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 el nom de les, de conselleries, però al final a un lloc que es diu eh, infraestructures públiques. Doncs pues mira, des del 2002, 2003, 2004, 2005, tal, fins a l'actualitat. pues bé, això és el resum. Resulta que el, en l'any 2002 ja van ficar la ronda. Claro. I van anunciar, anem a fer la ronda suroest, 2002. 2002. Eh? 2002. Del 95 que van començar a governar, fins al 2002, mm i a recordar Però el 2002 hi fiquen 150.000 euros. El 2003 hi fiquen 65.000 euros. Teoria per a fer el projecte. Ah, per fer el projecte, clar. Eh? El 2004 fiquen 7 milions d'euros. 7 milions. En el pressupost de principi d'any. Però si no ve un duro. El 2005, jo recorde, perquè ja estàvem altres de regidor en la posició, que hasta el senyor Manolo Vilanova, entonces alcalde de Villarreal, va dir a la conselleria, escolta, si fiquen els diners i després no venen així, mm. i no me fas la ronda no fa falta que es fiques. No anem a enganyar més a la gent. Vale? Però el 2006, com ja s'ha arribat a les eleccions, el 2007, torna a ficar 7.800.000 euros. El 2007, any electoral, torna a ficar 6.500.000 euros. L'any 2008, 6.500.000 euros. L'any 2009, 5.800.000 euros. L'any 2010, és una paraula que la gent quan entra a poble que fica nou projecte de la Ronda Suroeste. En lo qual... L'any 2010 ja reconeixen que tots els anys anteriors s'han estat burlant del, dels ciutadans de Vilareal. ¿vale? Perquè així l'únic que van fer va ser ja eh, Van vindre així a, a expropiar els terrenos, sí, sí. van vindre a pegar patades als puestos, però no van fer la ronda. L'únic que tenim és un lletrero a estar a que se construirà la ronda. Però fiquen 8 milions d'euros. De L'any 2011, com ve l'any electoral i s'ha mal ja llevar-ho perquè venien les eleccions del 2011, mm. eh, i si és es que ja perd el Partit Popular, mm. resulta que torna a ficar 250.000 euros pel projecte, pel nou projecte. Ai, Déu. I què passa el 2012? El 2011 entrem a governar nosaltres en Vilareal mm. i la senyora Bonitz, la presidenta del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, mm. no ningú que la gent no sàpia qui és i ni ningú que poguera tindre mando, resulta que 2012, 2013, 2014 i 2015 se olvida de Vilareal. Se olvida de la nostra ciutat. I com estem governant nosaltres així, diu, no fiqueu un euro. Bueno, si sumes tots els anys, hi són 43 milions d'euros. 43 milions d'euros que el PP de Vila-real i el PP de la comunitat valenciana va enganyar i va estafar als ciutadans de Vila-real. Es va dir als ciutadans de Vila-real, ahir tindreu uns diners i així no han vingut mai aquests diners. No s'ha fet Res en la ronda. I on no anar des diners, això? I és la pregunta que, que jo li faig al senyor Folgado mm. i a la senyora Bonitz, que expliquen als ciutadans de Vilareal, ¿vale? en vez de donar lliçons de mm. gestors, així n'hi ha un mantra que sempre han dit que, que resulta que la dreta, el Partit Popular, gestiona millor i que nosaltres, socialistes, el gastem. I això és el mantra que sempre han dit. Mm. Però, vamos, que ho diguin des de la comunitat valenciana, en la desfeta que ens han fet de tots els nivells, en la corrupció que han tingut, en tots els casos de corrupció que tenen, però a part de part, la desaparició de les caixes de, de, de tota la comunitat valenciana. Van caixa, caixa, la caixa de, de, de la Camp, que n'hi hava, sí, el, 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 Banc de València, de, València... Tot això ho van fer desaparèixer i resulta que eren bons gestors. Pues bueno, sí. Que expliquen això els bons gestors, com era el senyor Folgado, que a més vull recordar que era diputat d'infraestructures de, de la província de Castelló, sí. o sea, que algo de la carretera esta tindria que saber, sí. o algo tindria que haver demanat a, a, a la senyora Bonit, sí. que expliquen on estan aquests diners que expliquen on estan els 43 milions d'euros que tenien que haver vingut així i que no han vingut. Doncs pues bé, en només tres anys, un govern de la Generalitat Valenciana comandat per Ximo Puig resulta que, claro, entra, primer any no fica res perquè se troba 42.000 milions d'euros de deute. Però en dos anys després va ficar 8 milions a principis del 2018 i en novembre del 2018 ha licitat per 9 milions i mig d'euros la carretera. Licitar-la vol dir licitar-la que ja no té marxa rere i aquesta setmana hem sabut que n'hi ha 15 empreses que s'han presentat ja per a fer el projecte. En el qual, només en tres anys, mm. anem a solucionar una trempastre del Partit Popular de Vilareal. Però el més greu no, no sols és això. El més greu és que, així, a més, l'engany als veïns va ser que la carretera, les carreteres que van, i la gent que ens veu, que jo sé que és molta de la teva televisió, que ens veu d'altres poblacions, sap que n'hi ha les carreteres a doble carril, de, de Nules a de ah, Burriana de Burriana a Almesora i a a Castelló, sí. que va a doble carril, pues doncs ahí la Generalitat Valenciana del Partit Popular va a pagar la mm. i la carretera. Pero así no sé quí si què passava en es, en es, en els grans mm. gestors de Villarreal, que así no nos van a fer la carretera, però també un vos diuen expropia tu. Mm. Vale? Una carretera que és utilitzada mm. sobretot per molta circunvalació, tota la gent que va del del sector eh mm. industrial de Onda que tenia que anar a la Nacional 340, resulta que diu, és propi a tu. Llavors, sense tindre la carretera i sense ningú que se fica a construir la carretera, fan l'expropiació, però apliquen esa tècnica tan bona que tenia el Partit Popular de l'època, del senyor Robert, del mm. senyor Folgado i el senyor Tomàs, que diuen, ja mos i ja té. Mm. Eh? ja mos apanyarem i ja te pagaré. Mm. I llavors ells fan l'expropiació, entren en les finques, tiren allí alguns ribassos, mm. eh, cases que n'hi haven que... Que n'hi tirar... haven algun macetet d'això, van, sí. van a obrir allí, van tirar el macetet, gent que tenia alguna producció li van dir ja no ho tens, mm. però no van pagar un euro. Mm -hmm. No van pagar un euro. No, no. I qui va tindre que pagar un euro? Doncs pues la corporació següent, que és mm. veïs de Vila Real, que a 227 propietaris mm. es van agarrar les terres a 227 propietaris. Sí, sí, que no són dos ni tres. Vale? I van dir, així, te, així el terreno ja no pots fer res tu, no, no, ja és no. meu però sense se pagar un euro. Uh -huh. Igual que al Molí la Vila, igual que a l'altre, igual que a l'altre, li van agarrar el terreny sense pagar. I això la pràctica habitual des del Partit Popular uh -huh. que ara tenia les conseqüències. Doncs pues bé, ja tenim l'Ajuntament, els veïns de Vila-Real, al final això costa els 4.800.000 euros que pugen les expropiacions, més un milió, quasi, ahir ha un milió i mig, quasi, de, de lo que és... Eh, no, un milió 800. .800 que són les expropiacions, un milió 800 que són els interessos dels préstamos que van tenir que fer per a les apropiacions, i 232.000 dels horaris de la gent que llavors van manar per fer l'expropiació. O sigui, així que se van encarregar de fer el projecte, de tal, sense pagar a ningú, i això han tingut que pagar. Un total de 6.800.000 euros que ens costa l'expropiació d'aixa ronda sud oest I no tenim ronda. Ixa és l'empastre, i per això jo vaig dir ahir, i ho seguís dient, que és la, la major estafa i el major eh, el burla que li han fet a Ciutadans de Vilareal. Eh, això és el que, no, el, que, el que aquesta gent... Imagina si haguera seguit governant el 2011, però s'imagina si, si tornen aquesta gent a dur els comptes municipals i a dur, això és bon gestor, a dur Vilareal, no? Jo crec que és li sempre és més clar. I és algo que la gent pot comprovar perquè no són... Això que ens diuen els polítics, no, és que cada un diu una cosa, no, no, la gent sí, la gent que tenia les finques allí sap el que ha passat. A aquesta gent no se li pot enganyar dient-li no, no ho vam fer així, no, no, és que no, no. A aquesta gent se li va agarrar el terreno, no se li va pagar un euro mm. i nosaltres vam, vam tindre que pagar el 2012 molta part d'aquestes expropiacions. N'hi ha algunes que encara estem en discussió mm. dels diners que al final han de pujar això, perquè està el jurat d'expropiació a veure quina quantitat hem de pagar, vale? i encara no està acabada l'empastre. Mm. Encara no està acabada l'empastre. Eh? El Partit Popular mm. et va deixar un empastre per temps així en Vilareal, perquè mm. van ser molt irresponsables. Molt irresponsables i al final així falta gent que tinga la voluntat d'arreglar les coses amb, amb molta, amb molta cura, amb molta responsabilitat i amb prudència per a fer les coses, no? perquè tot el que fas després afecta. Un mm. eh, no pot entrar com així antigament s'entrava i dir no, no, això és meu. No, això no és teu, això té un propietari. I ser propietari té uns drets. I això és el que se van saltar per damunt moltes vegades sense passar per la intervenció municipal. Eh, en legalitat, ¿vale? No? què fem? Entonces, això és el que nosaltres ens un poc d'aquesta responsabilitat a l'hora ara criticar, no? Eh, ara estan criticant que si la ronda... Doncs mira, la ronda ara mm. està ja en el pressupost, els diners estan perquè si no no s'haguera pogut licitar claro. i ara seguirà el procediment. Nosaltres esperem que sigui el que abans possible, sabem també com són aquestes coses mm. dels contraes públics, quan hi ha 15 empreses, però doncs, evidentment els tècnics per pa, pa fer-lo tenen que valorar mm. molt bé quan se té que donar, però una vegada estigui l'adjudicació feta, pues, després n'hi ha un període d'any i mig per a, per a construir aquesta ronda sorpresa. No? Però la veritat de les coses és aquesta. Durant 20 anys el Partit Popular, entre tocar la guitarra, enganyamos i estafamos, mm. eh, se'ls es va passar. I sobretot la responsabilitat damunt és que no són gent que hagi desaparegut del mapa. Mm. El senyor Folgado estava ahí, que damunt era eh, pues, diputat provincial d'infraestructures, mm. per cert, va repartir molts milions per la província, però a Vilareal, de la Diputació, en infraestructures, mentre ell era el responsable, no va vindre un duro. També per recordar-ho recordar, per recordar a la gent i que la gent sàpia les gestions de cada un. No? I, i bueno, I sobretot explicar d'aixòs diners. No? no sabem en quina part de la Copa Amèrica, en quina part de de, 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 de tota la desfeta que es va viure en aixòs anys de València. A Fórmula 1. Perquè, clar, la gent ha de recordar entre el 2002 al 2011 mm -hmm. tot el que així sí no va vindre i el que sí que va anar a altres zones de la comunitat valenciana mm. i, sobretot, també, eh, l'època, vull recordar, de CIEXA, de sobrecostos mm. de, de, de tot el que n'hi hava, mm. de juïs que n'hi ha ara oberts fins per, per la visita del papa, mm. eh, que per pa fer la visita del papa es van contratar unes pantalles a mm. eh, empreses damunt mm. no eren de la comunitat valenciana, sinó que venien les pantalles de León, ho sé, ho que algú sé. també mm. que d'explicar com es feien aquestes coses. No? Però la, la visita era del papa en, en se el sabia el des del primer dia. Ja, però... Des del primer dia se sabia la vale, desfeta que hi havia ahir. Però tot això, tot això desfeta, va fer que així no arribava un euro. Mm. Vale? I que Vilareal, mm. perquè Vilareal sí, Eh, tenim un poble molt emprenedor, tenim un poble que està ple de gent que vol invertir i ara cada vegada està venint més gent, no? Que per sí. això tenim que fer les inversions necessàries per a... Dos, I la ronda és una d'elles, no? La ronda és, una, una... Sí. és un eix fonamental, primera, perquè no passen els, els, camions per, per dins de la ciutat, per l'Avinguda Alemanya i per l'Avinguda Itàlia, sí. però per, també per desenvolupar per tota la zona de la, de, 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 mm. zona suroest de Vilareal. Tenim fàbriques i, més, molt importants sí. i tota, tot i tot i aquesta zona de la ceràmica, no? Sí. que hi seria directament. No? I també tenim pues, el Villarreal Club de Futbol, que té allà la ciutat esportiva, que també uh -huh. s s'entraria directament. Tenim Mira al Camp, que tenim allí. Tenim la nostra ciutat esportiva de, uh -huh. de l'Ajuntament, que també podria entrar directament. Uh -huh. I, tot, I sobretot també que podríem eh, descongestionar el que és l'Avinguda Alemanya i l'Avinguda d'Itàlia per a poder fer carrils bicis i poder mm. Uh -huh. acondicionar aquesta zona millor per, a, per als veïns de Villarreal. Uh -huh. Després, eh, tot això n'hi ha que pagar-ho. No? Eh, claro, n'hi ha que pagar-ho, claro. I després, ai, per què puxeu l'IBI? Per què no el puxeu l'IBI? Per què... No, ahir sí. ahi és, una altra de les mentires molt grans que, mm. que han fet, no? Per això mos mal que Ciutadans eh, avala això, no? Ciutadans... Sí, això, Ciutadans ha sigut el delit. Sí, està blanquejant quasi el, el Partit Popular en aquest tema, no? La gent és que... Jo, jo crec que ha vingut així moltes vegades, en, no mm. sols en la posició, mm. però després també explicar-ho, però en la posició nosaltres veníem i diem les coses i, i al final mm. la gent... És que no pots enganyar-la. La gent veu el rebut de cada any. Mm. I la gent se mira el rebut de cada any. I en aquest rebut sàpiguen el que li en quan mm. governava el Partit Popular, que jo me'n recordo del senyor Robert i del senyor Ignasi Clausell mm. fent-se locos explicant que baixaven el tipus, mm. però després, home, m'has baixat el tipus i resulta que ara pagué, pagava 200 i ara pagué 300. Mm. Quina baixada de tipus m'has fet tu? Perquè el recibo era el recibo. Mm. I com havien fet la revisió catastral, cada mm. any pujava de mínim un 10-12%. Mm. I entre un 12 i un 20% van pujat molts anys. Hi havia anys que venien a les eleccions, i aquest any ho congelaven, i l'any següent de les eleccions pujaven un 25%. I això la gent ho recorda. Nosaltres, quan vam entrar, van dir el que van, van dir, que, anem, que, que evidentment en l'empastre urbanístic que teníem no podíem baixar la contribució perquè tot això uh -huh. després tenim que pagar un préstec de 20 milions d'euros que estàvem pagant 3 milions d'euros cada any entre uh -huh. amortització i interessos des del primer dia que estem així governant, eh? perquè no van pagar ni un euro d'aquesta amortització. Uh -huh. Vam començar a pagar -la a finals del 2011 ja governant aquest equip de govern. Uh -huh. Van dir, si podem i les circumstàncies són millors, baixarem. Van congelar els primers anys. Després van vindre tres anys que van dir, a veure si això ja no mos ve ninguna sentència més, uh -huh. i van baixar dos anys, el Libi, sí. a Ciutadans de Vila Real. I després vam veure que era impossible, perquè mm. si no la ciutat se quedava en un endeudament molt gran, mm. i entonces per això vam pujar. Però no han pujat la contribució? Nosaltres, si ho pagava de 300 euros el l'any 2011, ara pot pagar, alguns poden pagar 280, uns altres 290, uns altres 310, mm. però ni separem perquè depèn de cada un la puja com li va afectar. Vale? Mm. El, el, senyor, el senyor Domingo Vicent l'altre dia, en el plenari, va voler explicar i s'ha pujat de la contribució tan gran mm. i mos ven un rebut que resulta que en set anys ja havia pujat 12 euros. Vale? Mm. I, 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 quan trau els anys anteriors, resulta que aquest rebut antes pagava mm. la meitat. O sea, en els anys del Partit Popular mm. li pujat el doble. I resulta que per aquests anys, per els ajustos i mm. aixòs, perquè també, perquè tenen la gent en compte que mentre també estava el 2% que pujava tots els anys el, el tema de, de, de lo que eren recibos ja per l'Estat mm. que anava pujant tots els anys, que nosaltres no aplicàvem, nosaltres el que fem era una congelació, mm. no hem arribat ni ahir. Mm. O sigui sea, que si mires l'IPC de tots mm. aquests anys, <coughs> a lo millor estava en l'entorn del 5,5. I, mm. I a, a d'ell el rebut li havia suposat un 0, no sé quant, l'1%. O sigui sea, que no tenia ni... ni... Hasta, per voler fer l'explicació, hasta ahir va fallar. Mm. Però damunt intentant explicar una cosa que era inviable, no? I sobretot que la gent ho sap, no? Que el rebuig que li arriben. Entonces, mm -hmm. en eixa, per això dic que tenim una posició molt desleal en aquest sentit, no? Mm -hmm. I, I nosaltres, la gent li ho van dir clarament. Si nosaltres... Imagina mm -hmm. que nosaltres ens mos vingut d'aixòs 43 milions d'euros. Mm -hmm. Mira, Mira si haguem tingut diners per mm -hmm. baixar la contribució, per a fer més polítiques encara, i això que no han parat del barco. Nosaltres mm. no han parat de fer coses, no han parat d'invertir en esport, d'invertir en, en mm. innovació, d'invertir en coses que són bones per a, coses posteriors. No? no han fet grans inversions, que la gent ho ha vist, no han fet grans inversions. La inversió més gran ha sigut la ciutat esportiva municipal mm. en set anys. L'altre ha sigut microinversions perquè treballin també les empreses del poble. Mm. Hem anat fent això durant tots aquests anys. Llavors, és clar, eh, si n'hi ha unes d'això que ho repeteixen moltes vegades, a veure si la gent se creu, que altres hem pujat més la contribució que ningú, que cobrem, no? Nosaltres vam arribar al 2011 i ja estava la contribució com està ara. Uh -huh. I el que la va pujar els 10 anys últim va ser el Partit Popular, sobretot els últims, no? Uh -huh. Jo crec que, que ahir, pues, eh, a més, que la gent ho té fàcil, la comprovació. La gent que uh -huh. se guarda, i a mi costa que molta gent se guarda recibos dels anys, només té que mirar recibos del 2005 a uh -huh. eh, i veurà on se van produir les pujades de la, de la contribució en Vilareal. Evidentment, per fer coses fan faltes diners, però i l'Ajuntament l'impost que té principal és l'IBI. Mm. Però vull recordar una altra cosa, que també s'obliden de dir els, els senyors del Partit Popular i de Ciutadans. Vilareal no té rebut de basures. No. Vilareal no té rebut de basures quan sí. se compara de fiscalment en altres pobles, és de Castelló Braga que, de, lo que, pobles, que de tot. Vale? I jo no dic res contra altres pobles, sinó que està a Xina, mm. pues, a part de l'IBI tenen rebut de basures. Així no tenim, així mm. ho tenim assumit per el pressupost municipal. Mm. Eh? I tota la replegada i el reciclatge d'aquestes basures, mm. tot va a compte del mateix pressupost. Mm. Eh? Nosaltres, clar, seria molt bonic així vindre i dir, no, rebaixem l'IBI. Però si rebaixem l'IBI per una altra part, cobren les basures, mm. mos dirien, escolta, que m'ho estàs enganyant o què? No, no tros pareix que ja està bé la pressió fiscal i per això tampoc afica del rebut, el rebut de les basurtes. No? Mhm. Mm pues sí, sí, si en Castelló te cobre no, altres... tot tot partit. No, per, que és un sistema també. Mm -hmm. No, no crítiquem el sistema, no, però bé. que jo no dic que siga mm -hmm. oh, ni una cosa ni l'altra. Mm -hmm. Lo que dic és que quan se suma, tens de que sumar tot. Ah. Eh? I en Caraycina crec que tenim de l'expressió fiscal més baixes de de, de molta part d'Espanya i, sobretot, també d'ací. No? De... Encara que, clar, tot el món, quan se veu, diu jo voldria pagar menys, evidentment. Tots volem pagar menys, això està clar. Però també per fer coses n'hi ha que fer. I, sobretot, el que he dit abans, nosaltres partim tots els anys en 3 milions d'euros menys que tenia el Partit Popular. 3 milions d'euros menys només en el tema de xeprestec. Però després, durant aquests anys, m'està pagant un entorn de 4 o 5 milions d'euros en centres urbanístiques. Mm. Nosaltres estem gestionant els 7, quasi 7 milions d'euros menys del que tenia el Partit Popular en poques de bonança. Uf. Ara s'estan fent moltes manifestacions sobre la, la taronja, uh -huh. que ara ve de Sud-àfrica, que ve de Marroc, que no sé quantos, i tots qui se'n sé. -se. Uh -huh. I, I jo recorde que cada vegada que hi ha eleccions a les europees, tots els candidats que passen per ací, tots prometen el mateix. Anem a defendre la nostra taronja, el nostre taulell. I per això nosaltres volem estar en Europa i resulta que no s'ha vist de res que aquests diputats que tenim en Europa no s'ha vist de res que estiguin allí. Jo no sé, la gent del poble no sap que estan allí, perquè ni en lo de la taronja, allí aproven que entren que, que passen per ací, les taronges d'Àfrica, entonces aquí estan defenent. I ara tot el món s'ha ficat a favor, tots els partits. I jo dic, home, si esteu en, en, en Brussel·les, per què no ho defeneu allí? I feu una moció allí? Doncs pues no, senyor, ahir tot el món, al, carrer, al carrer. Dic, aquí estan enganyant. Aquí estan enganyant. Nosaltres des de... És que això no ho entenc ningú. Des del primer moment pues, sí que vam veure això, no? que era perillós el que estava passant últimament, i ni s'entrada de taronges, de de Sud-àfrica, no? mm. sa, sa que tenia que haver-se ficat en el seu moment. Eh? Els interessos en Europa mm. també sabem tots com van a vegades, no? que són uns lobbies molt grans, de, de grans superfícies, mm. i també de, molts, de, de gent en no? amb molta producció. També hi ha gent, hi gent també que, que pues, està invertida en altres zones també, que no, mm. no sols és així, sinó en de Marruecos, en, mm. en, altres, en altres zones. Nosaltres, el primer moment, el que han fet és defendre defendre així, no? Nosaltres mm. sempre estem així, no mos casem amb ningú. Ho han mm. demostrat eh, en totes les actuacions que nosaltres sempre hem fet. Nosaltres hem presentat mocions mm. al nostre partit en, en Madrid, en València, mm. a to, a, on mos apareix que no està bé, no? Eh, les explicacions que te donen a vegades és, que, és que, pues, que quan se vota una llei no se vota només una cosa, sinó que se voten moltes en conjunt i entonces eh, tenen que donar a un costat a llevar d'un altre tal igual, a nosaltres tampoc ens valen aquestes explicacions perquè es que no nosaltres el que pensem és es que la taronja és un... bueno, la nostra essència, ¿no? mm. la zona nosaltres vivim d'això, ara també vivim de la ceràmica, però la ceràmica també van néixer d'empresaris que, que sí. van, mateixos, van, deixar, sí. van deixar el tema de les taronges sí. i són les dues coses que Matos hem de defendre per damunt de tot. No? I en això estem, estem en el, en el sector col·laborant això i anem a demanar i anem a seguir demanant. Sé que el president Gemma Puig està parlant també en el Ministeri i estan parlant per a veure si es pot això eh, quan antes arreglar, però evidentment eh, i això serà una negociació que hem de fer allà, però així el que nosaltres hem de fer és, és defendre això i demanar. No? Eh, al plenari també portem una, una moció al Partit Socialista també per a, per a mm. defendre això, no? defendre que, que se puga i que tant conselleria com, com l'Estat pues, eh, puguen fer tot el possible per a que aquesta situació revertisca, però evidentment una campanya com la d'enguany no se pot repetir. No? Eh, a la gent li costa molt tindre així i eh, cuidar les taronges i de costa molt l'any encara estan aguantant, perquè la taronja és el que se ven, el mm. que se produeix, però a part també és eh, és el nostre entorn, no? Si, si així ens imaginem que desapareguen els tarongers, això que se quedaria un secarral molt gran, no? I mm. només, no sol, només pel mig ambient i per, i per lo que ens dona la taronja ja tindria que, que estar, no? Però, evidentment, els agricultors són els que ho saben que ho patixen i nosaltres anem estar ahir des, de, i des del primer dia amb estat, no? Anem a fer I tot el possible mm. i estem parlant en tot el món per a poder fer. No? També anem a fer les mesures necessàries eh, que l'alcalde també anunciarà per a, per a poder, eh, per a poder en, en, en Vilareal també pues, tindre una compensació no? als agricultors que no, que no tinguin, la producció com toca. A mi, en tants controls que es demanen sanitaris a, a les nostres taronges, jo no me crec que aquí en Àfrica tinguin el mateix control que és així. No, és, és no, no, no. Això no s'ho creu ningú. No, però això és com quan, per exemple, va passar en la pesca també. Mm. Eh, recordo jo que en conversacions en Marruecos, en pues, eh, Marruecos demanava una cosa per un costat i donava mm. per una altra, mm. i els pescaors pues, patien això. I no? això mm. són les qüestions que hem de solucionar a vegades mm. en el tema d'Europa, de, no? que, que el, quan és una cosa que afecta mm. menys gent, pues, pareix que no tinga tanta importància. I si no tens mm. els lobbies necessaris per a influir, pues, mm. pues, pareix que tingui menys. No? I el que n hi ha que lluitar és contra aquesta mm. gent i aquests lobbies que eh, influeixen molt en les decisions en l'Europa comú i que no van a les coses xicotetes, no? Pues, eh, I la salvaguarda s'ha d'aconseguir que estiga i, i, sobretot, també, a part d'això, pues, també fer mesures perquè pa, que el, pa que les taronges tinguin i rellevància que tenen que tindre, una marca de qualitat que tampoc hem aconseguit mai tindre en condicions com, altres, com altres on tenen, no? I se consell sí. regulador que a vegades se té per al vi, o se mm. per les carxofes, o sí, per una altra cosa, en la taronja no mai han pogut aconseguir-ho mm. i jo crec que tenim que tendir ahir. Mm perquè o si sigui, es una comunitat europea per defendre-nos en tot, entre, entre tots els europeus i resulta que ara dicen putxaràs de Marrocs, no, no anem no, no, a ser sí. també que anem en contra dels demés, però a veure, si nosaltres tenim aquest producte, no dicen que entren els d'Àfrica així, sí. podem, podem exportar coses que a la comunitat europea no n'hi haguen. I si no, pos pues, entre tots, segur, que haría toda mal. Sí, pues no señor, ahora abrimos las fronteras... Todo, y sobre y... todo decidir las mismas, las mismas condiciones que mismas tienes de así, como mínimo, así mm. protegeres de así, pero como mínimos productos que tengan las matices condiciones sanitarias mm. que teneres de así. Mm. Después, todos esos bichos que vienen de aquello se queden así. Ay, ahora ve la mosca no sé qué, ahora ve el no sé cuánto, ahora ve el cuc de no sé qué, hombre. Pero eso no se ha criado así, eso ve ves portado, y tendremos de cuidado. Després també es van criticar perquè per mig de l'Ibase vostès van perdre un milió i pico d'euros també, perquè no han arribat a temps a preparar el projecte i tot això, i això n'hi ha que explicar-ho perquè... No, l'altre dia, <coughs> no, dia el senyor Folgado deia mm. que, que era com rapel, no? que ella havia advertit no sé quin mer, fa mm. uns vídeos, i aquests vídeos que fa, no? que al final, mm. si juntem tots els vídeos, potser pues, en aquesta en entrevista... Fem més que, que, que mm. xuman tots els vídeos, no? Aixos vídeos d'un minut que tenen i després un vídeo dient que que ven jo, que eh, ha, ha deixat perder mm. o no perder. Mira, el IBAC, mm. en un bon criteri, per primera vegada, mm. perquè, clar, el que s'ha obrit la boca a Aixina, mm. tindrà que dir el seu govern del Partit Popular durant 20 anys mm. que ha invertit en industrialitzar les zones de Vila Real. Mm perquè és una demanda que, que eh, dins de les demandes que demanàvem sempre el en la Ronda Suroest mm. i altres qüestions, demanàvem industrialització de la carretera d'Onda, mm. projecte d'industrialització, projecte d'adequació, mm. durant molt de temps, i el PP no m'ha ajudat. Este any 2018 la Generalitat se fa eco d'això i al final la Conselleria eh, pues, fa unes ajudes mm. per a, per a, per a fer aquests projectes. No? I així nosaltres presentem quatre projectes, que un és el, en la carretera d'Onda, sobretot més important, però també està el Camí les Voltes, Mira sí. Mirar el Camp i Molinou, en el qual que la Generalitat ens ajude, eh, junts amb l'Ajuntament, a poder eh, fer una, un arreglo d'aquestes zones perquè les empreses tinguin més capacitat i perquè se puguen acondicionar mm. per a ficar en més condicions les indústries i possibilitar mm. que n'hi hagi més feina, que al final és el que n'hi ha, no? El, per això estem treballant. Mm. Evidentment, ja se'ls va advertir, i no va ser el Folgado, mm. no ha inventat la pólvora, el senyor el Folgado, el Folgador se va en punta vegades a coses, llis coses i l'estrau. però nosaltres ja ho vam advertir, no? L'alcalde en primera persona ja li va dir al conseller que era impossible complir les condicions que feia que les ajudes de l'IBAC eh, per atindre-les, antes d'acabar l'any 2018, tenia que estar construït ja i fet el 45% d'això. Mm. Evidentment, de la manera que l'administració fem les coses, mm. és impossible era inviable, perquè només en els plaços de treure els projectes, mm. mentre se fan, mentre tal, eh, es, era impossible complir-lo, però encara així no en van, van fer perquè a vegades passa això i després s'aconseguís una pròrroga mm. o s'aconseguís fer-lo. Ens pues pareixia que renunciar a això no era bo, no? Perquè si no, el senyor Folgado tindrà que explicar que era fer d'ell. O sigui, sea, el 2 d'agost d'ell ara és rapel i ens anuncia que ella ja va dir i ja va advertir. I entonces què fas? No invertixes? Li dius a les empreses no vaig a fer res? Mm. Com no... Com a lo millor no vindrà, no faig res? No. Un govern responsable, mm. que és el que és este govern, el que fa és dir, anem a veure si Conselleria ens ajuda. Anem a seguir lluitant perquè ens ajuda. Eh? I estem en conversació amb Conselleria mm. perquè això no se quede, eh? que no vinguin a final i sigui part de l'ajuda. Mm. Però en cas que no vinga, com us pareix una cosa que és fonamental per a la ciutat, mm. que no és un mal gasto, Eh? que no és fer un cementeri mm. com van fer ells perquè després no se puga fer, com no és fer una biblioteca sense llibres, mm. eh? com no és fer eh, un carril bici per la sequia que després no era bici ni era, era d'això, que també ahir van haver molts diners, com sí. no és això, i això és el que tenia el Partit Popular, mm. sinó que és fer infraestructures mm. perquè les indústries puguen ficar-se en condicions mm. i que la gent pugui treballar, però resulta que a nosaltres el que ha dit l'alcalde és que això anem a fer-ho igual. A això no és perdre res ni és mala gestió d'aquest govern. Mm. O sigui, damunt que nosaltres estem assumint una cosa que no ens correspondria què la Generalitat valenciana mm. diu que és mala gestió nostra. O sigui, per una part, mm. és que són dues coses... Per això dic jo que ni menja ni deixa menjar. Mm. O és veritat que ell va advertir que això no se podia fer, mm. o se pot fer. Vale? Si no se pot fer, no serà culpa de sí, serà de les condicions que mos han ficat. Mm. I, I si al final ho fem, al final què passa? Que, que no ho... no Tenim que invertir en Vilareal també, no? Nosaltres, per això dic que mos hem d'ajudar més, i és inviable que el, que el Partit Popular ajudi a res. Eh? No, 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 ni menjar ni deixar menjar. No, no, no vol deixar eh, eh, de criticar una cosa que ell sap que no és culpa d'aquest govern, no? però és igual. Ell, ell està en aquesta dinàmica defenent lo seu, defendent la senyora Bonís, que és el que l'ha col·locat a en Vilareal perquè seguisca, perquè suposem que no, ningú més voldrà estar al cap d'un partit popular que va de cap a caïda, però, vamos, això no té que donar perquè per lo menos dir les coses com són, no? pot criticar el sistema que ha fet la Generalitat per a donar-hi les ajudes, igual que nosaltres ho han fet. Això ho pot criticar, però no pot dir al rengol seguit és la mala gestió de l'Ajuntament de Vilareal, perquè nosaltres han fet els deures. Nosaltres han presentat els projectes, han, fet tot, han corregut tot el possible. Però, evidentment, si n'hi ha una pròrroga, eh, acollirem. Si tot el que han fet d'estar ara ens val al país, les ajudes, i posteriorment també segur que ens vindrà eh, una ajuda per a ajudar a fer això i no li costarà tant als ciutadans de Vila Real. Però en això estem. I l'autopista què? a final per l'any que ve ja sí, serà el pública Ministeri, o, el o a fer una altra... Sí, eh, això és una més, no? L'autopista, per fi, eh, final del 2019, mm. l'1 de gener del 2020, ja serà, pues doncs ja serà de pas lliure, no? Mm. Eh, mentre s'han ficat en el pressupost d'enguany del, del govern algunes, algunes zones per a poder els camions mm. Eh, per a que puguen tindre la meitat o algunes seccions, sí, però sí. evidentment ja serà públic. Però, claro, eh, una més, i per això jo crec que és necessari haver explicat les coses. Bé, bueno, doncs pues se podrà, se podrà dir ara el que siga, però si el, dos, el, final del 2019 és pública i no és a final del 2006, 2006 mm. una decisió del Partit Popular d'entonces, no? El senyor Zaplana eh, va es negociar en, en el tema de l'autopista i una cosa que tenia que haver-se acabat el 2006 resulta que la va prorrogar el 2019. Mm. I la gent que té memòria d'aquest poble, que és molta, mm. se'n recordarà l'excusa que van donar. L'autopista tenia que acabar el 2006, però resulta que no, ho prorroguem fins al 2019, però a canvi eh, mos fan de baes un tros des de València que va sí. Mm. Quin tros van fer? De València a Sagunto. Mm. O sigui, sea, la província de Castelló, des d'aquest moment, mm. va seguir pagant. I és més encara. Sí, sí. Eh, al final, l'any següent, si la gent se'n recorda, eh, si pagàvem 3 euros, Antes de, de llevar tros lliure, ¿vale? primer van rebaixar un poquet, perquè vi un com un tros menys, però resulta que l'any següent van pujar a 3 euros i pagàvem igual. Per anar a València pagàvem el mateix, el que passa és es que pagàvem menys tros, però els diners eren els mateixos. O sigui, sea, va ser una burla, va ser una burla. I I, això, no? i com en altres autopistes que han fet no? el govern també li ha tocat rescatar autopistes en Madrid, la R2 la R tal, que estan al redor de Madrid que eren inviables i que la senyora Esperanza Aguirre pues, no sabem per quin, no és qüestiós, però va fer una autopista que al final els ciutadans d'Espanya de, de, li ha tocat rescatar. Ara, evidentment, se podia haver rescatat en juliol quan vam entrar, però evidentment quedava any i mig, no anaven a gastar els diners ara mm. per a rescatar ja. Què falta ahir? Què és el que s'està demanant i que, i que el Ministeri també està treballant? Doncs pues en fer els accessos, que per no a Vilarreal és molt important. Vilarreal és un poble que, que antes pues, teníem infraestructures, eh, no estaven tan, tan encorsetats, però, però clar, quan vam fer la el A7, no? el EGB mm. famós sí. d'entonces, i després la carretera que jo m'ha referit abans, mm. que és la de Nules, eh, Nules Burrián, Almasó, la Castelló, mm. ahir n'hi havia dos carrils per tot costat, però mm. en Vilarreal teníem la 340 en un carril, mm. que prou accidents ha també, i, i prou... I mos, mos van deixar molt aïllats, no? I jo crec que eixa eixida a l'autopista faria, eixa eixida més directa, faria també que les nostres empreses tingueren una, una eixida bona, no? Això és el que toca ara, no? És, ja que se liberalitza l'autopista, mm. pues fer tot per a poder accedir més ràpidament claro. a l'autopista i que se convertisca en una via ràpida, no? Mm. Perquè ara, anar a Barcelona, per exemple, encara te costa els 30 euros d'anar mm. de gasolina més els 30 euros mm. d'autopista, no? D'anar i 30 mm. de tornar. Evidentment, si això no està, la reducció no sols pels pa, mm. particulars que podem anar, sinó pels transportistes, per mm. tot, doncs va ser també un avantatge per a cap a Europa per als nostres, per als nostres empreses. No res. Tots són empastres. No, Amor tot, tot no. Eh, pues gràcies a, jo crec, que a governs responsables, mm. tot no són empastres com estaven antes, no? Això però encara és... queden molts. Això és el que jo també vull dir a la gent, ha... no? Que encara, encara tenim que arreglar gust, perquè evidentment mm. en quatre o anys no te donen cara per a, per arreglar-los mm. tots, però evident, jo crec que la gent té que valorar mm. en, en la, la les meravelles que ens ha fer pressupostàriament per, a, per arreglar un moment, no? Perquè tu fas un pressupost d'un any i dius, tinc tants diners per un any, recaude tant d'ací, l'estat m'he mm. dut a sol, no sé què... Ara, claro, però a mitjà d'any te ve, pomba, sentència. 4 milions d'euros de, de, mm. de, de papagar de tal. Claro, eh, al final, eh, per gestionar això és complicat, no? Perquè, clar, la gent en tot el dret se'n al llusgat, va mm. defendre, lo seu. defendre el seu. Hem arreglat molts, claro. hem arreglat molts parlant els propietaris, i això mm. ho saben la gent que, que han parlat, per alguns propietaris que, mm. que han volgut a se a poder poden tenir un acord per a que l'Ajuntament fora més beneficiós i ell també, però, clar, evidentment, la gent al final té el dret d'anar sent al juzgat i, i les sentències quan hi sent doncs, n'hi ha que assumir-les. Encara que siguin empastes d'un altre, al final l'Ajuntament és una institució que ha d'assumir les seves responsabilitats. Doncs pues mira, jo encara recordo de l'expropiació de l'Escola Oficial d'Idiomes, de dels terrenys, uh -huh. que els amos li van oferir al senyor Robert que per 400.000 euros li ho vendrien. I mos ha costat ara un milió euros més interessos. Doncs pues si sí, és així, no? I que això, pues, me'n recordo pues, perfectament. Doncs pues, eh, tres vegades més. Està. Tres vegades més del que haguera costat. I ara i... quan venen criticant aquestes històries, pues jo dic, no, perdona, que jo estava i s'ha fet allí I jo sé tot el que ha passat en això. I les apropiacions de, de la Ronda Sud-Oest, que arribar un any meu, anar-me'n un diumenge al seu masset a dinar la paelleta i arribar allí, el gos sol per allí i tot terra campà. Sí, sí, I important. encara no l'he vidia d'ell que aquest terreno anava a furtar l'ell. Sí, que és sí, el sí. que el diu. Patina... dir-li a furtar el terreno, no a expropiar-me'l, a furtar me perquè ja no havia, ni li han pagat ni havia firmat d'ell encara... No, no, sí, o sigui, no. Si tu me compres algo, cosa, que anar al notari que jo te firme. I si me l'expropies també no, no, pues no. Si encara no havia anat ell a, cedir a l'Ajuntament. Ni, so, ni en ell ni a 226 propietaris més. I li va dir tot de l'or, terra campa". I ni palletà ni res, no m'ho que vindre. No, sí, me'n recordo que va anar el notari sí, tot a, a sí, mirar sí, què sí, havia sí. passat allí. Sí, va venir un notari a fer, claro. I jo dic, mare de Déu, mare de Déu. I pues sí. és, Por no. això, ja hem parlat un ratet. Muy eh, bien. senyor Seralgo, a Fitur que ja anireu? Sí, bueno, anirà mm. el regidor de turisme Diego Vila segur Diego Vila, i, ja, i, ja, i pues, algú, més. Eh, allí. Si l'alcalde no sé si al final també anirà, mm. però sí, anirà. I a fer també, clar. Sí, bueno, el mm. dilluns tenim ja la, la inauguració Porzanosa. de, la tenda de, de Porcelanosa, que ho fa, mm. ho fa una setmana abans, sí. i a ja l'altre dilluns és mm. Cebisama, que també hi ha moltes empreses de la nostra sí, ciutat sí. i de l'entorn, mm. que jo crec que és un sector que, que mm. va cap L'altre No? Mm. És un, un dato que la gent, nosaltres no hem explicitat molt, perquè perquè pensem que mentre hi ha alguna gent parada mm. eh, pues doncs és, eh, pues doncs no, uno pot estar content, mm. però sí que és veritat que van trobar una ciutat en un 27% de paro mm. l'any 2011 i ara estem en 13%. No? És la ciutat de més de 40.000 habitants mm. de la comunitat valenciana que menys paro té. Però, clar, no mm. ho diem perquè no estem contents d'això, no? Mm. Però sí que és veritat que n'hi ha un abans i un després i sí que n'hi ha una, uns emprenedors que estan ajudant a que això sigui així mm. i els ajuntaments, en aquest cas el nostre, però tots els altres, de el que hem de fer és ajudar a que, a que això baixi no? i possibilitar que n'hi ha I la ceràmica és un sector que, a pesar de la crisi, jo crec que s'ha volgut reinvertir -se, sí i, sí. sobretot, en innovacions cap davanter a, sí, sí. a tot el món. Sí, senyor. Per allà ens veurem. Bueno, Molt bé, don doncs. Javier, moltíssimes gràcies vale. per la visita i vostès, veïns i veïnes, no res, hem acabat d'esta tertulieta i la setmana que ve no en tindrem perquè ja estàvem parlant. Anem a futur i portarem reportatges a vostès de la Fira de Turisme que se fa a Madrid. I a la setmana, pues, el de Cevisama. Us pues pareix bé? Bueno, no canvio de canal, que ara anem a mi historietes, eh? perquè sempre tenim historietes que contar Vinga, bona nit!